Què tal, com esteu? Ens trobem aquí per parlar de la nova pel·lícula de Pac Màgic, Mary Anning i la platja dels dinosaures, que s'estrenarà als cinemes el 27 de març. Jo sóc el Roc Oliver, sóc paleoartista, estic especialitzat en il·lustració d'animals prehistòrics i en la divulgació de la paleontologia. I per conversar al voltant del film m'acompanya la Georgina Raventós, que és investigadora a l'Institut Català de Paleontologia Miquel Crusafont, que ara la saludarem. Abans faig una petita introducció. Mary Anning i la platja dels dinosaures és el primer llargmetratge del director suís Marcel Varelli. Podem dir que la cinta és un biòpic per al públic infantil sobre la infància de Mary Anning, paleontòloga britànica autodidacta. El seu treball va contribuir a transformar la comprensió científica sobre la història del planeta Terra. Destaquem el seu pas pels festivals del cinema d'Annecy, a França, pel Festival de Locarno, on va guanyar el Premi a Millor Film Infantil, i per la Seminci, de Valladolid. Ha acabat de llegir la seva lectura, senyoreta Anning? Si el món té només 6.000 anys d'antiguitat, com pot ser que a la platja hi hagi restes d'animals que fa tant temps que van desaparèixer i que s'han convertit en pedra? Bueno, la pel·lícula a mi m'ha agradat moltíssim realment perquè a nivell artístic, jo et parlo, a nivell artístic m'ha agradat molt perquè agafa una mica la inèrcia de les pel·lis fetes a mà, no? De la inèrcia de les pel·lis fetes a mà, amb carinyo, una mica... No diria Disney, perquè no té l'estil per res de Disney, però sí una mica el tema de treballar una pel·li amb tècniques analògiques. Tot i que jo treballo molt en digital, però, jolines, això de fer una cosa amb analògic a mi m'agrada molt. Vull dir, jo vaig estudiar Belles Arts i de fet, com vaig estudiar Belles Arts, tot era analògic. Després vam fer una mica de Photoshop i tal, però tot era analògic. Per tant, ni una pel·li treballada analògicament, tot i que es veuen coses que suposo que estan fetes d'edició i tot amb tema digital, a mi m'ha agradat molt, realment la pel·li, molt. I a tu què t'ha semblat? A mi m'ha semblat més el tema, o sigui, m'ha impressionat més el tema de la història de la Mary Anning en si, com revela tota aquesta, la infància sobretot, perquè al final sí que és veritat que més endavant va fer moltíssimes altres coses en relació a la paleontologia, però una mica aquests inicis de com ella de petita tenia aquest interès i com el seu pare també la va introduir i crec que el seu germà també va fer. De fet, diria que en el que revela a la pel·lícula, que troben primer aquest crani i després troben la resta de l'esquelet, diria que de fet el crani el van trobar amb el germà i després l'esquelet sí que el va trobar ella, que va ser com el gran aquest, com la primera. A mi el que m'ha sorprès és que era petita. Clar, i crec que tenia uns 12 anys, em sembla. Era peque, jo això no ho sabia. Però clar, després pensa que va viure fins als 40 i pico i clar, durant tots aquests anys va fer moltíssimes altres troballes i molt importants. Però es va morir jove, Sí, em sembla 40 i pico, no? Càncer de pit, em sembla, sí. Doncs jo no, ja dic, jo de la seva història sabia lo bàsic, que és lo típic, no?, que va trobar que si els ictiosaures, que sí, tot allò de la costa juràssica d'allà d'Anglaterra, però no sabien la seva història. I el que va trobar, que trobés de peque i tot el que, com la menys tenien per ser, clar, ja no dona, nena, com la menys tenien i tot, i no ho sabia i és molt xulo. Sí, no només el fet de ser dona, no? També hi ha el personatge de l'església, no?, que representa una mica tot el tema que justament va haver-hi molt rebombori en aquella època, que és el que crec que es diu en algun moment de la pel·lícula, que la Terra té 6.000 anys, es diu, no?, segons la Bíblia, però clar, en aquella època començaven a trobar aquests ictiosaures, més endavant els primers dinosaures i tot això, clar, hi havia tot aquest rebombori de com pot la Terra tenir 6.000 anys, però realment estem trobant coses molt més antigues. I què era tot això? I llavors tot aquest rebombori també és el que ha portat, realment és la importància de tota aquesta època que va enfrontar-se amb aquesta església i va començar a enfrontar-se també amb tot el masclisme, amb totes aquestes dones, que hi ha algun personatge més, la senyora Philpott. Sí. Em sembla que eren ella i les seves germanes, que justament estaven treballant amb la Mary Anning també, que eren com dones que realment se l'està començant a conèixer ara, però fins llavors potser va sortir el nom de la Mary Anning, sí que és més conegut, però hi havia moltes altres dones que van treballar amb ella. Jo vaig llegir que, no sé si en un llibre que fa poc que he llegit, que deia que també el matrimoni Mantel era un matrimoni, no? Mantel era superfamós perquè a més va ser el que va escriure Iguanodon i tot això, però que la seva dona
era la que l'ajudava a... Inclús diu que ella potser va ser la que va descobrir els primers ossos d'Iguanodon i tot. Exacte. Però, bueno, aquí anava jo. Gràcies, i s'ho va endur ell, i bueno, tots els articles científics ho havien de fer homes. Vull dir que a mi m'ha interessat molt, que són com dos punts, no? Un és el lluitar contra l'Església, fossis home o dona, en aquest sentit, perquè deien que la vida a la Terra tenia 6.000 anys i que els animals no s'extingien mai, o sigui, els animals eren, des que els va crear Déu fins eren inalterables, i després hi ha el punt de ser dona. Vull dir que hi ha com dos punts molt importants en aquesta pel·lícula que els dos m'han agradat molt. Sí, agafant el que deies amb el matrimoni aquest, al final el sud d'Anglaterra és justament en aquell racó és un lloc molt com es diu, productiu a nivell de fòssils. I clar, això atreia moltíssims científics de l'època. Llavors, clar, al final aquests científics eren homes que venien amb les famílies cap allà. Llavors, clar, tota la família, al final, amb aquest matrimoni mateix, estaven tots involucrats en la cerca aquesta de fòssils. Llavors, és el que dius, que al final les famílies, les dones quedaven apartades i qui feia l'article, qui s'emportava el mèrit, era el marit, diguem. Sí, escombrant una mica cap a casa, no? És el que guai, no? Que de cop un paleontòleg té una idea, troba uns ossos, troba uns fòssils, i llavors hi ha una altra persona, o en aquest cas, com alguns paleontòlegs antics, ells mateixos intenten transmetre el que han trobat com al públic, no? I diu, mira, aquests dos ossos o aquest petit fòssil i tal, mireu què era, mireu quina passada. I a més també aquesta època, la de la Mary Anning, és quan comencen a haver els primers paleil·lustradors com a tal. De fet, hi ha un gravat molt conegut, que hi ha tot d'animals, tots trobats per la Mary Anning, que hi ha un ictiosaure, un pterodàctil, tal, i que el va fer el de la Becce, i va agafar just tots els descobriments de la Mary Anning i els va posar en un context, en un ecosistema, els va posar allà, tots lluitant entre ells i tal, va fer com això, un ecosistema prehistòric, va agafar els fòssils d'ella i els hi va donar vida. I que això també és realment guai. Bueno, realment la paleontologia va néixer a la part amb el paleoart, es podria dir. Clar, amb el paleoart, sí que no es deia paleoart ni barreja. I tampoc es deia paleontologia. I tampoc es deia paleontologia, que els deien ciència... Bueno, em sembla que... Bueno, perquè estava naixent la disciplina. De fet, és un dels llegats de la Mary Anning que va permetre l'aparició de tota aquesta disciplina. I, de fet, em sembla que surt a la pel·li en algun moment en què diuen pedres curioses. Això, sí. Perquè se'ls deia pedres curioses i eren fòssils, però no se sabia ben bé, eren això mateix, curioses. Curiositats. De fet, més endavant... De gabinet de curiositats, que trobaven pedres i també ho ficaven al mateix sac amb la geologia i al mateix sac... I al final, en pobles tan petits, on són tan productius en fòssils, doncs la gent del poble està acostumada a anar a caminar, anar a la platja o el que sigui, trobar-se en fòssils. Doncs al final han crescut amb estar envoltats d'aquests tipus de pedres que al final, pedres curioses. I de fet hi ha un descobriment també de la Mary Anning més endavant, que són els copròlits. Caques. Sí, que són bàsicament caques fossilitzades. De fet, es deien bezoars abans, això, els bezoars, és que tenen com una mena de... Eren com una mena de pedres magico-religioses que surten en algunes... En el Harry Potter surt. En el Harry Potter surt, hi ha com tota una llegenda al voltant i va ser precisament ella que va dir, ostres, però això ho he trobat dintre d'un fòssil i si ho obres hi ha més esquelets trencats, doncs això deurien ser restes de femtes i al final això eren elements magico-religiosos que es trobaven en petites zones i no és l'única, o sigui, el sud d'Anglaterra no és l'únic exemple que existeix a Xina, per exemple, també hi ha hagut tradicionalment zones en què es venien dents fossilitzades, però eren com això, elements magico-religiosos, fins que més endavant algú no va dir, ostres, però això és la dent d'un... Bueno, coses que he anat mirant i tal, és superinteressant els inicis de la paleontologia, perquè tothom hi donaven, cada un li donava el seu significat religiós, mitològic, que si els elefants trobats a Europa, que eren els cíclopes, perquè el crani de l'elefant té com un forat al mig, que és on hi va insertar la trompa, i es pensaven que no, que és on anava l'ull del cíclope, clar, deien,
deien que és una bèstia, un humanoide, no, amb un ull al mig, doncs clar, deien trobant un crani d'elefant a Europa i deien això no pot ser un elefant perquè els elefants viuen a l'Àfrica i a l'Índia, o petjades, no? Aquestes petjades són d'ocells gegants, i que tothom li buscava la part mitològica, la paleontologia, que això m'encanta. Jo quan he dit cosetes dic, clar, és que la gent anava molt perduda. I el guai de l'època aquesta de la Mary Anning, més o menys, és on realment es comença a trencar això, de dir, aquí hi ha... Això no és mitologia, això és... Això és ciència. La història el que ho fa és, al final, el voler-ho fer per un públic més infantil, doncs això també ho aconsegueix bastant, el voler transmetre el llenguatge cap a una població familiar, poguéssim dir, que al final això tu pots anar amb la família a veure la pel·lícula i els infants rebran la informació de, mira, què és ser paleontòleg, o hi ha fòssils que podem anar a descobrir i després estudiar i tal, però també com a adult també pots fer tu la reflexió de, ostres, hi havia aquesta barrera, llavors, o tenir cert interès de dir, ostres, i com funciona això, i com està avui en dia el tema amb paleontòlogues, amb com està el conflicte també amb l'Església i tot això. No, a més, a veure, sempre que es fa una pel·lícula ja has trencat moltes barreres, ja estàs fent una cosa divulgativa, una cosa perquè el públic disfruti, és a dir, una pel·lícula de paleontòlegs, sigui la Mary Anning o el que sigui, ja trobo que és una super aposta. I, sobretot, a mi el que m'agrada molt d'aquesta pel·li és que la Mary Anning és petita i és molt... té un punt que els nens s'hi senten identificats, però és petita... La curiositat... La curiositat del nen, de la nena, en aquest cas, és que m'encanta. M'encanta això, que pillin l'etapa de quan era petita. Perquè té el punt aquest aventurer, que justament és com com a adults encara tenim aquesta curiositat de voler buscar, de voler trobar. I això se'ls ha de molt de motivar a la canalla, penso, perquè és que la canalla flipa, si comences a anar per una tartera, vas bé, mira que està aquí una petxina. Els nens flipen, una petxina, i expliques, sí, perquè aquí hi havia un mar, els expliques que neix per sobre, però els expliques i flipen, llavors, hosti, una petxina, tal, i estem parlant de que trobes una petxineta, jo no et dic si mai trobessis un os, saps? Però vull dir que llavors aquí aquesta la curiositat és quan els hi fas el clic i els encanta, vull dir que en el fons és molt important fer una pel·li d'aquest estil. Referents científics. Sí. Quins referents científics? Jo com que vaig entrar més de la vessant de la paleoantropologia, després de la paleoprimatologia, tot el tema de primats i així, al final la que és més important en aquest món és la Jane Goodall. I, de fet, vaig estar molt a punt d'anar a fer una beca que organitzen els instituts de la Jane Goodall. Vull dir, sí, des de fa molts anys que seguia molt la seva feina. I realment ha sigut bastant un referent en general en tota la primatologia, però també una mica en la ciència en general. Després va canviar una mica el punt de vista del comportament dels animals, sobretot, i de com s'analitzava. Potser era com amb primats actuals, però després els fem servir nosaltres com a anàlegs per com podien ser aquests primats del passat. I al final ha sigut una gran referent, la veritat. Jo el que m'ha passat, i suposo que tu també hauràs vist, que és que jo tinc referents de paleoartistes perquè realment la meva vida ha anat cap a l'art, absolutament. Però ja des de l'art cap a la il·lustració científica, que és una branca de la il·lustració que ja vaig començar a treballar, encara que ningú la coneixia. Quan jo vaig començar, els professors em deien «Però tu què fas?» No, que jo vull il·lustrar, però no còmics o dibuix infantil, vull fer il·lustració científica, rigor científic. Llavors, clar, jo vaig començar a agafar referents, com que no en tenia, aquí quasi no n'hi havia, ni homes ni dones, no hi havia, vaig començar a agafar referents d'altres llocs del món. I és veritat que tots els referents de paleoartistes, tots són homes. Avui dia començo a seguir i començo a conèixer noies que es dediquen a la il·lustració científica, però quan jo vaig començar hi havia els grans referents, James Gurney, Mark Hallett, Douglas Henderson, d'aquí hi havia Mauricio Antón, que treballa a Madrid, Raúl Martín, tots homes. I
per més que rascava, no trobava dones. Ara comencen a sorgir un grup de noies i que comencen a fer il·lustració paleontològica de paleoart, però vull dir, no existia. I amb la il·lustració científica passa també bastant, Ara així, il·lustradores científiques que són un top ara aquí a Catalunya, hi ha la Blanca Martí, vull dir que ara hi ha la Issa Loureiro, que aquesta a nivell espanyol és també boníssima, vull dir que totes, la Gisela, aquesta també a nivell, totes són il·lustradores científiques tops d'aquí, però totes són de la meva edat o inclús més joves, totes són com una fornada nova, tots els antics són tot homes. Més o menys el que està passant també amb la paleontologia, no? Sí, oi? També. Que al final també tots els referents més antics són tot homes en general. Sí que tens alguns exemples, com per exemple la Mary Anning, però en general el que està passant amb la meva generació és que ha sigut com totes les noies que estem fent ara doctorat són majoria, en aquest cas, i crec que és dels primers cops. Recomanem la pel·lícula? Sí. Vinga, va. Tu què recomanes? Jo recomanaria famílies en general, no? Que portin els infants a la canalla al cine i al final cadascú s'emportarà això una cosa diferent, no? Els nens i nenes que puguin agafar una mica d'aquesta curiositat, una mica el sentiment aquest aventurer de dir, ostres, i què és això, un fòssil? I ostres, hi ha una nena que va fer això fa no sé quants anys i podria fer-ho jo, saps, ara? Total. I els adults o així també podrien emportar-se un altre tipus d'informació, no? Ostres, quin llegat va deixar i com ens trobem ara, no? Amb la paleontologia i tot això. I tu què en penses? Jo amb això penso que totalment cert i que a més, per mi, les pel·lícules de dibuixos animats, jo soc un molt defensor de que no són per nens només. Vull dir que una bona pel·lícula de dibuixos animats, la de veure, és obligatori que la vegi tothom. I quan vas al cine i el nen s'ho passa bé una pel·lícula de dibuixos animats, però el pare no, és que per mi la pel·li està mal feta. Jo crec que les pel·lis han d'agradar a pares i a nens. I aquesta pel·li li passa. És una pel·li molt, molt agradable, és molt amable aquesta pel·li, jo diria, a nivell estètic, però si tu ets un adult te'n treus unes conclusions i si ets un nen treus unes altres, no? I això és el bo de les pel·lis, que l'adult veu les seves coses i li agrada per una sèrie de coses i al nen li agrada per una altra sèrie de coses, lògicament. Jo la vaig veure com a adult i em va agradar moltes coses, no? Vaig conèixer la Mary Anning, això que no ho sabia, no? Que als 12 anys ja va trobar els primers fòssils, em pensava que l'havia trobat ja de jove però de més gran, però un nen també, el que dius tu, flipa i diu, clar, hi ha una cosa, són els fòssils, doncs a mi m'agradaria també trobar fòssils, on el podria anar a buscar? I li pot dir al seu pare, vull anar a trobar fòssils, on podem veure fòssils? Doncs mira, hi ha els museus i veuràs els fòssils, ja si pots anar a Londres i veure els de la Mary Anning reals, això ja és brutal, però si no, vas als museus que hi ha per aquí a Catalunya i pots veure fòssils d'animals marins i tal, vull dir que realment tothom, de fet, s'ha de recomanar a tothom aquesta pel·li.